Aquí el grup de coeducació i pedagogies feministes, vull dir, estem comptant cada dos per tres actes que siguin oberts, que puguin interessar. Vull dir, i a més, vull dir, el fet de la pedagogia i les, de la pedagogia feminista ja es veu que és una cosa completament el que avui en dia se'n diu no tan sols transversal, sinó interseccional, i una cosa que vaig aprendre no fa gaire, que té imbricació. Clar, perquè una cosa és la interseccionalitat, una cosa al costat de l'altra, i l'altra és quan es va solapant. I em sembla que les pedagogies feministes, i sobretot les feministes amb pedagogia o sense, vull dir, sabem perfectament com les coses se solapen. Res, això només és l'entrada de benvingudes. Aleshores, tenim aquí una nota de publicitat, de solidaritat, de sororitat, i per tant, vull dir, anem a veure, i després ja la Roser Pineda farà la presentació de la nostra convidada, de la Dolors Marín, que estem contentíssimes de que estigui aquí, que és el lloc que li toca. Molt bé. Això no sigui res, seré molt breu, però crec que és important que coneixeu el que us explico i després cadascuna que decideixi què vol fer. Porto un recull de signatures, però us explicaré de què va. Sabeu que a Barcelona, o perquè no ho sabeu, l'Ajuntament de Barcelona té un agermanament des de fa la tira d'anys amb la ciutat de Tel Aviv. Val? Tel Aviv és la capital en aquell moment de l'estat d'Israel, i l'estat d'Israel està considerat en aquests moments també per diferents organismes internacionals, a més, com un estat que practica l'apartheid en el poble contra el poble palestí. Entre altres institucions internacionals que l'han declarat com a estat que practica l'apartheid està Human Rights o Amnistia Internacional. En aquest motiu, diferents entitats, crec que hi ha en aquest moment 170 entitats, entre associacions, col·lectius, grups, etc. Entre ells, Dones per Dones, al qual pertanyo, que és un grup de la casa, hem fet una mena de plataforma per recollir signatures i demanar-li a l'Ajuntament de Barcelona que trenqui aquest agermanament. Jo crec que no cal explicar què és l'estat d'Israel, sobretot el govern israelià, no és una qüestió de personalitzar contra les persones que habiten aquest país, perquè hi ha de totes, hi ha israelians que estan a favor dels drets de la població palestina, etc. No? Però la realitat és aquesta, Palestina des de fa molts anys ni té estat propi i està cada dia doncs, una situació d'ocupació continuada, no? Una ocupació militar i armada, més a més. Aquest és el motiu principalment. Com us explico, doncs, hi ha 170 organitzacions, entre elles, per nomenar algunes, està també el Centre de l'AS, que és un centre d'estudis per al desenvolupament de la pau, està, per exemple, la FEDE, que és la Federació de ONGs de Catalunya, un munt d'organitzacions. Jo us deixaré el paper, estaré fora quan marxeu. Heu de posar, perquè avui hem esgarrat un full de cada full ja 60 s'ha esgarrat tot, perquè solament és l'única cosa que s'ha de posar és el DNI, el vostre nom i cognoms en majúscules, i que esteu empadronades, això és molt important, aquí a Barcelona. Les persones no empadronades, jo tampoc. Les persones no empadronades no poden signar, per tant, només aquest és el requisit, d'acord? I jo deixaré també el vídeo aquest, que és el que ha sortit. Aquesta setmana segurament sortiran els cartells i demés, però si algú s'ho vol mirar atentament, i ho han llegit. D'acord? I ja està. Res més. Gràcies per l'atenció. I esperem tots a vos. Que vagi. Que vagi a Porto. Bé, anem a començar. Ho deixaria per signar. Ho deixaré fora. Sí, el deixaré fora i quan plegui. Aquí fora. Bueno, el grup de coeducació de Caladona és qui invita a la Dolors i fixeu-vos que posem pedagogies al segle XIX. O sigui, anem a parlar de fa 150 anys. Bueno, el primer és que podem parlar, i que us presentaré gràcies a la Dolors, que ha buscat els arxius i ha remenat i ha trobat moltes coses, ha escrit un llibre, i a més és una gran experta i ara ens ho explicarà. Però voldria fer abans dues reflexions que m'agradaria que ens hi fixéssim. La primera és que quan busquem les dones, les trobem totes les èpoques.
fins i tot, encara que no es deien feministes, som feministes. És la història que ens ha negat el patriarcat explicar la veritable història. Vull dir, això, jo que soc d'història de l'art, sé que en els museus no hi ha dones, però quan les busquem les trobem, i amb molts criteris. La segona cosa que m'agradaria remarcar, que la Dolors us explicarà molt bé, és que en realitat la igualtat és necessària i és un dret. Però el que van fer les dones del segle XIX, que us explicarà la Dolors, és que van canviar el model. I això és molt important. Van canviar el model, que és la manera de viure, amb la manera de divertir-se, amb la manera d'entendre el seu cos, de respectar la naturalesa, la sexualitat davant l'amor lliure i l'escola. És un canvi de model. O sigui, fixeu-vos, la igualtat és dintre el patriarcat de tenir drets. Què va ser primer? No ho sé. Però segurament primer ve canviar el model per poder tenir drets. Tot i que si no tens uns drets no pots canviar els models. Però és molt important entendre aquest joc, no? Llavors, el primer, gràcies a la Dolors, que ha remenat i tal. Bueno, qui és la Dolors? Ja la coneixeu molts, però em faig 5 cèntims, no? Bueno, la Dolors és doctora de la Universitat de Barcelona d'Història Contemporània, també ha fet diferents treballs a la Sorbona, però els seus treballs es coneixen perquè estan estat vinculades als grups perdona, i als seus llibres. Però parla una miqueta molt de recte. Els seus llibres estan vinculats al moviment. No, és que no van dir que no van. No van, no van. Estàvem explicant el que fa la Dolors. Bueno, la Dolors fa 11 anys que bueno, jo la coneixo perquè va ser de les primeres que va fer xerrades sobre mujeres libres. És una gran experta en la Guerra Civil. Fixeu-vos, ens situarem al segle XIX, bastant abans de la Guerra Civil. Però també a tot el moviment de resistència al franquisme, dels maquis, de descobrir dones. Hem creuat alguns camins pel Pirineu. I bueno, a part d'haver escrit diversos llibres, és professora, s'acaba de jubilar. I això és a nivell formal, a nivell d'amiga i companya, és una mare. Dos fills, una filla i un fill, dos nets, una neta i un net. A més, és una excel·lent... té sempre bon humor. La he vist córrer desesperadament per trobar el mercat i la fil, que hi ha les pageses per comprar quatre cols i quatre botifarres. I és una persona entranyable i és una amiga. Vale? Bueno, tot parla de tots. Hola, doncs, bona nit a totes. No sé si ens ve. És cap al mig. No, bé, gràcies per acollir-me a cada dona, perquè em fa moltíssima il·lusió d'estar aquí, perquè havia estat vivint quasi 13-14 anys a Mallorca i ara per fi he tornat a Barcelona, perquè fa quasi 3 setmanes que sóc aquí, m'he jubilat i ara tornaré una mica a circular per la ciutat. Una de les meves dèries sempre, com a historiadora i a geògrafa, ha sigut sempre vincular els territoris de les dones i dels homes a les geografies urbanes, a les ciutats. O sigui, molta part de les meves feines, ja ho veureu, ha sigut fer treball de camp, amb l'Elsa Plaza, que avui no està aquí, però per dir que estigués, a vegades pues, deia, ui, on estaven les dones que reunien al carrer Ferlandina i s'anaven fins a Ferlandina, on estaven les que anaven a l'Aruix, o on estava la seu de Mujeres Libres. O sigui, una mica buscar el territori, aquells referents del passat, que ens feien recordar que teníem una història comuna, que teníem una història forta i que aquesta història forma part de la ciutat, que no hem de sentir-nos mai excloses d'aquests carrers, perquè han sigut nostres. O sigui, van ser nostres el 36, quan la Conxaliano i les seves amigues agafen això que tenim a darrere, que era la casa Cambó, i ho converteixen en el comitè de milícia, CDTFI, etc. Allò va agafar una dona. La Conxa Llinàs, ai, la Conxa Llinàs, a un sol i vida del flor, doncs li va dir al porter, baja, abre-nos, diu, perquè així, quan passin els feixistes, els hi tirarem des de dalt coses. Clar, van entrar en tromba, ho van ocupar,
i era la casa del Cambó, i sobre el piano del Cambó van tocar les barricades. Volíem dir, ara això és nostre, hem fet el canvi, no? Però com això, centenars i milers de forats en aquesta ciutat que han estat nostres, que han estat de les dones, que han estat del poder popular, que han estat dels nens, dels avis, dels esclosos, amb la narració històrica. Tota la meva dèria a vegades és fer rutes per aquí, de les dones antifeixistes o de les espiritistes, o que sigui, perquè la gent jove, la gent més jove, sap que aquesta ciutat va estar nostra. I llavors, per això, quan llegiu els llibres, sempre us poso les adreces dels llocs. I a vegades hi ha gent que m'ho diu. Diu, ostres, passava pel carrer dels Ous i no sabia que allà va començar la primera manifestació de les dones del gener de l'any 18. I clar, per una dona és un orgull. L'altra cosa és que el nomenclàtor ens ho posi o no ens ho posi. Si anem a París, està tot ple de referències històriques. Aquesta ciutat, per desgràcia, encara no. Hem avançat moltíssim, però hem de recuperar espais, perquè l'espai públic és el que veuen les nenes, eh? I necessitem models, models de dones, models forts. Com que sóc profe, ho sabeu, i la majoria del que sou profes ho sabeu, la nostra visibilitat en els llibres de text i en els currículums escolars és nul·la. Llavors, clar, tota la meva dèria des de fa molts anys és recuperar espais femenins, perquè durant uns anys també, clar, com a fruit de l'educació del meu temps, em vaig dedicar a buscar pues, això que feien els homes, que no sé què. I llavors, clar, la primera castanya que em vaig pagar ja era quan feia la tesi, que jo recollia memòries d'homes anarquistes i dones per refer l'univers cultural de la gent dels anys 20 i 30 aquí a la ciutat. Clar, em vaig donar compte que només escriuen els homes. I jo trobava 100 memòries d'ells i 4 de dones, i potser la meitat d'aquestes 4 eren dues que parlaven del marit que els havien afusellat quan la guerra i lo bueno que era. I deies, ostres, és que no hi ha narracions de dones. Llavors vaig dedicar a buscar aquestes dones i a poder-les entrevistar. Per això la història de Mujeres Libres, no? Perquè, clar, com que tornaven a Barcelona als anys 70 o 80 les senyores exiliades, doncs jo anava a preguntar-los a elles. Llavors em trobava amb el iaio que deia, i a mi no em preguntes, i deia, un altre dia. Perquè clar, jo volia el testimoni d'elles, perquè a mi ells només et parlaven de la guerra. Això la Maria no ho sap perquè vam anar a entrevistar gent també. Elles et parlaven de la guerra. I jo, com a dona, no m'interessava gens la guerra, a mi m'interessaven les idees, m'interessaven els menjars. Això que diuen a l'escola, m'interessava què menjaven, com s'apanyaven, quines escoles portaven la canalla, què pensaven. I clar, això els homes tenien aquell discurs bèl·lic que pensaven que a mi m'interessava la guerra. I jo com a dona, no. M'agradava saber què tenien al cucú. O sigui, tota la part de la sexualitat, de com elles van arribar a controlar el número de naixements del seu fill, o sigui, a través de quins canals podien gestionar el propi cos. Per exemple, clar, quan vaig parlar amb elles, només amb elles, em van dir com podien fer avortaments durant el franquisme, per exemple. I em deien, i aquesta cinta, no li deixis a ningú. Perquè elles tenien por. Però clar, jo veia que la majoria de gent que jo vaig entrevistar havien tingut un control de natalitat, i això que havien pogut fer una xerrada sobre el neomaltusianisme que s'implementa a Barcelona a partir de 1906 o 7. Que comencen a aparèixer les primeres revistes que se'n deien llavors neomaltusianes, que ajudaven a controlar la sexualitat. Difoses quasi sempre entre mitjans d'homes, però que arribaven a les llars obreres, no? I llavors, clar, em van interessar les dones, però clar, com que jo havia estat en una universitat postfranquista, moltes petjades del franquisme, encara no vaig saber veure, o sigui, o copsar, tota aquesta riquesa de les dones. Ha sigut al llarg de la meva pròpia vida, de la militància, de moviments socials, quan veus que és important la veu de les dones i a més et dones compte del gran abisme i del gran forat que hi ha quan parlem de les coses de fa pocs anys. Clar, jo primer, o sigui, la tesi va ser durant el... O sigui, vaig intentar focalitzar aquest univers cultural dels avis i les àvies anarquistes a Barcelona i les perifèries als anys 20 i 30, perquè a mi m'interessava saber quina classe de gent havien sortit al carrer el 19 de juliol. Jo vaig pensar, si la gent surt al carrer el 19 de juliol, per què surt? Què defensen? O sigui, perquè clar, la revolució social és un ente abstracte, no? És com si haguéssim, no sé, el cristianisme o el marxisme, no? Què defenses tu? I
clar, llavors em vaig donar compte que defensaven, sobretot, i tornem a l'espai, espais de sociabilitat, ateneus, llocs de reunions, centres excursionistes, etc. O sigui, jo em vaig quedar parada perquè jo deia, i quan anau a la guerra, a on us juntàveu? I em deia, home, doncs a l'Ateneu, a l'escola racionalista, o sigui, a cada barri la gent va començar a reagrupar-se els primers dies per plantar cara, diguem-ne, als soldats revoltats que podien sortir de les casernes, dels quartels, que en molts llocs no arriben a sortir perquè hi ha tanta pressió popular que acaben una mica posant-se al costat del poble, la gent que està a les casernes, no? Però clar, veus que ja hi ha una cosa important, que és que hi ha espais diferents de sociabilitat. I això per mi va ser molt important perquè podia fer un mapa de Barcelona d'ateneus, escoles racionalistes, seus de sindicats, biblioteques obreres, cooperatives. I, a més, llavors ja vaig començar a pensar que si hi havia una sociabilitat, les dones tenien un paper important. Perquè una de les coses que vaig aprendre aquells anys és que funcionava molt més bé a nivell de, diguem-ne, de lluita quotidiana, els grups mixtes, que no pas els grups on només hi havia homes sols. I vaig veure també la gran diferència és que, per exemple, en grups estructurats a l'entorn de partits polítics, eren quasi tot homes. Però, en canvi, amb aquests nuclis que jo us he dit que sortia la gent, els ateneus, biblioteques, tal, aquí sí que hi havia una presència femenina important. Hi havia, a més, una relació endogàmica entre la gent, o sigui, que potser anava un noi amb els seus germans i es casaven amb dues germanes, o es creaven unes xarxes importants, familiars, que això va donar molta coherència amb el moviment anarquista d'aquells anys. O sigui, el gran fenomen de les milicianes, per exemple, que ens impressiona tant, és que aquelles dones no van anar al front soles. Algunes anaven amb el marit, la Conxa Rodríguez va marxar amb el seu company, la Conxa Italiano amb el seu home i el grup d'afinitat, la majoria de dones, potser la Martina Sagi va marxar sola, però les altres totes anaven, o sigui, amb la família, amb el grup d'afinitat, perquè anar a lluitar contra el feixisme no era una cosa que es feia individualment, sinó una cosa que es feia en grup. O sigui, és el fenomen aquest de les milícies. I clar, llavors vaig començar a pensar més coses. O sigui, primer vaig pensar que hi ha uns espais de sociabilitat on les dones hi tenen un paper important, perquè les dones, l'antropòloga Joaquina Roma, en sap molt, sempre diu que les dones són les cuineres de la festa. Quan hi ha una festa, les dones són superpràctiques i són les que organitzen tot, però a l'entorn d'aquesta festa hi ha una gran sociabilitat. El mateix passava amb els meus grups anarquistes dels anys 20 i dels anys 10, no? Hi havia dones que organitzaven doncs això, l'excursió dominical de la gent de l'Ateneu, o que eren les bibliotecàries de l'Ateneu, o que participaven. Això ho explica també el Xavier Benguerel, amb aquest llibre d'Icària i Icària. Explica que hi ha un grup d'afinitat d'homes als anys 20 i mentrestant la Maria està servint els cabells i s'està quedant amb tot el que està passant. O sigui que les dones, encara que sembli que tenen un paper secundari, a vegades són el pal de paller de tot això. I per què us explico això? Perquè jo vaig pensar que tots aquests espais de sociabilitat, que jo sempre dic que Barcelona és com un gran formatge i aquests espais de sociabilitat són els forats del formatge on ens amagàvem, els contraculturals, on sempre hi ha hagut resistència al poder, o el tipus que sigui, doncs vaig pensar que eren més antics que els anys de la guerra, que els anys de la dictadura de la Ribera, que estaven en clandestinitat, etc. O sigui, cada vegada vaig anar tirant més enrere perquè jo pensava, ostres, tots aquests que eren republicans, o socialistes, o anarquistes, o comunistes, això els hi venia de família. O sigui, a vegades veies que tenien biblioteques familiars, que tenien avis federals... O sigui que jo vaig anar tirant enrere i, clar, la primera gran sorpresa va ser descobrir que moltes dones mestres eren mestres perquè tenien un pare o un avi federal, republicà, o perquè la mare els havia, o sigui, les havia empès a estudiar de mestre. I per mi això va ser molt important, perquè anaven, com deia la Roser fa un moment, a contracorrent del que s'esperava de les dones fa 100 o 150 anys enrere. I tant és així que vaig anar tirant enrere fins a descobrir totes aquestes dones que es van organitzar amb els primers sindicats específics de dones de Catalunya i d'Espanya, que eren l'Autònoma de Dones, que apareix a Catalunya el 1896,
91, arribarà fins a la repressió de la bomba de canvis nous del 96, perquè a partir del 96 hi ha un desmantellament brutal de tot el que es movia a Catalunya, a Barcelona, perquè va ser la bomba de canvis nous, que era aquí darrere, la tiren una bomba a la professora de Corpus, a partir d'aquí hi ha una repressió brutal, però no només contra la gent de Barcelona, la gent que està organitzada, sinó que arriben a detenir el Joan Montseny, que està fet de mestre racionalista a Reus, a Sallent, que era López Montenegro, o sigui que hi ha una repressió que és com una bomba d'aquestes llargues que va tancant tots els espais obrers. I a més, miraculosament, al cap de dos anys, tornen a estar reconstruïts aquests espais obrers. Espais obrers fàcilment reconeixibles, una vegada, en broma, dèiem a un antropòleg que on va haver-hi una barricada en 1820, les Bullangues, etc., després van haver-hi barricades fins al 36, el 37 i el 39. O sigui que hi havia llocs superimportants a la història de la ciutat que sempre hi han hagut les mateixes barricades. L'exemple és Major de Gràcia. Allà sempre hi ha fotos de barricades i aquells de quan eren, perquè el difícil de tu quan t'ensenya una foto que no forma part d'un periòdic és saber de quina època és, no? Però de la mateixa manera que tenim barricades sempre al mateix lloc, amb un creuament de camins, tenim centres obrers que sempre han estat al mateix lloc. Això és important. O sigui, com us deia, perquè és fàcil reconèixer una mica la història de la ciutat. I és aquí quan jo vaig començar a investigar les dones de l'Autònoma de Dones i les dones de la Progressiva i una mica avui us explicaré qui són. Sobretot perquè em va interessar molt veure qui eren les dones que s'organitzaven. Vaig veure que no hi havia absolutament res, o sigui, tot el que he fet ha sigut a partir de buidatge de premsa. M'ha sigut de gran utilitat, i si algú interès investigar, val la pena buidar una revista a Madrid que es deia Les Dominicades del Libre Pensamiento, que és una revista tostonarro, però és també perquè de tant en tant les dones hi escriuen. I a més, aquesta revista de Madrid, que és una revista molt anticlerical, o sigui, els hi tanquen després de la Setmana Tràgica Nostra, o sigui, imagineu, la repercussió de la nostra Setmana Tràgica fa que els hi tanquin aquesta revista de Madrid, a l'any 9, que ja no s'ha dit a més. Doncs és una revista que apareix a Madrid, però que estranyament, a finals del segle XIX, a partir dels anys 80, es fa ressò de les lògies masòniques, de les primeres escoles laiques, dels grups de dones organitzats, que n'hi ha moltes que escriuen allà, es fa ressò de tot un ample moviment que va en contra de l'Església Catòlica, que és un moviment que agrupa a tota la gent que no podien estar enterrats als cementiris catòlics. O sigui, el monopoli de l'Església és tal que tenen el monopoli de les inscripcions al registre civil, si no estàs batejat costa molt que t'inscriguin al registre civil, quan et mores o t'enterren al cementiri i pagues sempre a l'Església Catòlica o no t'enterra. I, a més, una sèrie d'actes que van organitzant els rituals quotidians de la vida de les persones. Tots aquells que no accepten això, què fan? Una cosa que no fem ara. És un gran paraigües, un gran moviment assembleari que els agrupi per poder defensar el seu. No és estrany que les dominicales trobem les campanyes a favor del que llavors es deien cementiris lliures, no cementiris civils. I qui forma part d'aquestes campanyes a favor dels cementiris lliures? Els mestres racionalistes, els de les religions protestants, tot el que eren anglicans, que n'hi ha pocs, però el que es deia protestantismes, tot això és tots aquests fora del cementiri, les espiritistes que apareixen aquells anys, els teòsofs, els ateus, que llavors els diuen materialistes, no es diu ateus, els diuen materialistes, i tots els que tenen altres religions que no són la catòlica. Tots aquests emprenen una gran campanya per demanar cementiris civils, en una campanya importantíssima que ara no ens sembla perquè ara ho tenim tot. També fan campanya aquests homes i aquestes dones per les unions de persones per no casar-se per l'Església. És preciós. Però totes aquestes senyores, que són tant del segle XIX, per organitzar un casament, a Gràcia, per exemple, el de la Càndida Sanz, que era una mèdium, doncs organitzen un casament on conviden moltíssima gent, lloguen tartanes, bandes de música que interpreten la Marsellesa d'en Clavell, que és la gran cançó revolucionària de l'època, i ho fan de tal manera
que el funcionari del registre civil no es pugui negar a inscriure'ls. Perquè, clar, es poden negar a inscriure'ls. Llavors organitzen sempre grans manifestacions populars que recolzin totes aquestes coses. Lògicament també els, diguem-ne, l'inscripció de nadons al registre civil. Per exemple, el meu besavi, de Sideri Prats, va decidir inscriure directament al registre civil a la meva àvia perquè no la van batejar mai. Després la van obligar a batejar-se quan ja tenia 15 o 16 anys. Però ells el que fan és recolzar a tots els que van inscriure aquests nens i aquestes nenes que han acabat de néixer als registres civils. I les trobarem a totes, sempre les trobarem a les mateixes. La Càndida Sanz, la López de Ayala, la Amàlia, totes van, fan de padrines d'aquests nens i després fan la gran festa i donen confits, igual que els catòlics. Però el que fan és inscriure nens i nenes al registre civil com un gran acte, diguem-ne, molt bèstia, de convicció, de dir anem a apuntar aquest nen o aquesta nena, i a més decideixen fer una cosa molt bonica, que és donar-los un nom laic. Els anys en què els nens es diuen Progresso, que és un dels conceptes més potents del segle XIX, el progresso indefinido, la progressiva femenina en el cas de les dones, l'idea de progrés, de que el progrés és imparable, de que gràcies al progrés podrem alliberar la humanitat, és un concepte molt racionalista que s'emplearà en seguida a les escoles de l'època i és als anys que elles es diuen Harmonia, Libertat, Federació, López Montenegro, una senyora de Sabadell. Els nens es diuen Darwin. Després, la Guerra del 14 es dirà Wilson, perquè és un dels que ha anat amb els aliats. També hi haurà qui és el que dona la llibertat als esclaus, també aquell dels americans. O sigui, posen noms d'aquests. O sigui, brutals. Jo vaig conèixer un senyor que li deien el tio Darwin a València. O sigui, perquè era valencià, fill de racionalistes, i li havia posat Darwin. Perquè, clar, ells ja intentaven contraposar al santoral catòlic de màrtirs una sèrie de màrtirs de la ciència, del progrés, del coneixement. O sigui, molts nens es diran Sòcrates. I molts, en Víctor, com el Víctor Hugo. O sigui que trobarem tota una gran cosmogonia de noms molt simbòlics, molt bonics, de l'època. O sigui, per exemple, hi haurà moltes noies que es diran, em sembla que és, espera-te, Norma, per l'òpera, després Nora, conec una noia d'aquí, és filla i neta de gent nudistes, vegetarians, que es diu Nora perquè, és una de les protagonistes de la casa de nines de Ibsen. Perquè Ibsen és un dels més feministes d'aquells anys que està traduït al català i representat aquí a Barcelona amb el grup de Felip Cortiella a partir de 1906. O sigui que trobarem tota una cosmogonia molt rica que ens hauria de fer pensar de on venim i cap a on anem d'oposició amb aquestes autoritats, sobretot de l'Iglesia. Com us dic, tota aquesta gent fa front comú, tot això apareix. Per exemple, a les Dominicales, ho trobo, ha sigut batejat a la Vila de Gràcia, que diuen encara són independents, uns nens. Hi ha un que és desternillant, que és que neixen 5 nadons a Sabadell i els hi posen els noms als 5 màrtirs de Chicago. Històries, no sé què, clar, perquè és una cosmogonia superalternativa i molt proletària i molt bonica també, vull dir que és important tot això. Llavors, clar, tota aquesta gent crea aquest moviment ample que els agrupa a tots, que això per mi és una de les coses més importants, sobretot amb els grups de dones, però que veurem aquesta sororitat. Crearan grups de dones on hi haurà dones materialistes i dones espiritistes, i a més s'atreviran per primera vegada a explicar-ho públicament. Això ho trobem a on? A La Tramuntana, que és un periòdic de Llunes i Pujals, que és l'únic en aquells anys que visibilitza aquestes dones. Allò que deia ella, les dones hi són, les hem d'anar buscant. Amb algunes biografies de la Teresa Claramunt això no surt. Per què? Doncs perquè no va pujar a La Tramuntana, que era un periòdic català, fet per homes, etc. Però que es veuen elles. Amb on t'hi trobat les dones també? Amb un periòdic que el pagava el senyor Arús, el Rosent d'Arús, que es deia La Luz, Òrgano de la Unió de Libre Pensadores, fet per homes, però amb on m'expliquen que hi ha una dona, que és la Matilde Ras, Matilde Fernández de Ras, que ha fet un llibre autobiogràfic, que a veure si ens el publica Renacimiento, perquè ja els hi han passat, on ell explica la seva biografia i es diu Concha, història d'una libre pensadora. Això apareix a 1896. Concha, història d'una libre pensadora, d'aquesta dona, del Matilde Fernández de Ras,
ella fa servir una argúcia per publicar aquest llibre. Quina argúcia és si és una dona, amb uns anys en què les dones escriuen amb pseudònims, no se les pren en sèrio. Bueno, doncs ella diu que aquest llibre li ha estat dictat des del més enllà per l'aspecte del seu marit, el Bas. I clar, és claríssimament una novel·la autobiogràfica, on ella diu que fa d'institutriu, que va a les colònies a fer d'institutriu, que es qüestiona el fet, això sí, els he portat molt de cap, es qüestiona el fet del diluvi universal, que això no sé, que ella comença a pensar que això que ens explica l'Iglesia no està clar, que ella passa al materialisme i després passarà a l'espiritisme. Però clar, la senyora aquesta, la Matilde Fernández de Ras, és la mare de la primera grafòloga espanyola, que era la Matilde Ras, que era la gran amiga de la que va escriure allò de la Celia, aquella, com se diu, la Fortuna. Sí. Ara, i per això potser ens ho publicaran a Renacimiento, perquè hem transcrit tot el llibre, que eren, unes 400 i escaig pàgines, i jo he fet una biografia de la Matilde Ras per explicar qui era, perquè veritablement la seva biografia és quasi calcada a l'autobiografia. Llavors vol dir que el que hem de buscar a vegades són escriptures de dones que a partir d'alguna argúcia canalitzen tot allò que ens volen explicar. Llavors, clar, quan començo a investigar amb aquestes dones, que a més totes tenen una cosa comú en totes les que us parlaré avui, i és que són mestres. El cas de la Matilde ha fet de mestra de noies, després intenta posar una escola, perquè clar, una dona que és lliure, el cas de la Matilde Ras, es queda viuda, què pot fer? Fer de mestra, si saben llegir i escriure. Quasi totes les dones que volen escapar del matrimoni en aquells anys fan de mestres. Eh? I les que tenen la desgràcia d'estar casades o ajuntades aquells anys han quedat totalment invisibilitzades pels senyors. Per què? Pues perquè a vegades elles tenen el títol de mestra i ells no. Però et diuen l'escola racionalista de fulanito de tal, quan per legalitzar l'escola ha sigut ella la que ha firmat papers. I acaben ells donant classe als nois i elles donant classe als pares. I això ja és, bueno, jo em vaig indignar quan vaig veure això, no? Perquè vaig fer una investigació sobre una sèrie de mestres formats per Ferrer Guàrdia i Sabadell, que quasi tots van a parar a Menorca, i es parla dels mestres de Menorca, però no es parla de les mestres de Menorca. I veus que el títol el tenen elles, i em va semblar terriblement injust, perquè a nivell pedagògic són elles les que poden orientar l'escola. I acaben ells escrivint molt i empoderadíssimes i escrivint de tot, i elles pobretes no diuen res. O sigui, invisibilitzades, com sempre, per tota aquesta lectura patriarcal, no? I això ja em va indignar, no? O sigui, és igual que totes les dones que rodegen en Ferrer Guàrdia, clar, la que era la directora pedagògica de Ferrer Guàrdia és la que menys hi hagi aquí, eh? I ell manlleva molts escrits d'altra gent, però clar, és ell, pobre, sí, el maten, etcètera, el gran pedagog, però ell es fa acompanyar d'una sèrie de dones importants, entre ells la Lope de Ayala, que està completament invisibilitzada i per mi és important. Com us dic, bueno, elles fan servir aquesta argúcia per publicar, i vull passar en bomba perquè la Càndida Sats, aquesta que es casa aquí a Gràcia, ella escriu dues narracions precioses que les inclouen amb aquella antologia de la Sáenz de Melgar, que són les mujeres d'Espanya i de les colònies, no sé què, una antologia per dones, però que es ven molt. I clar, la Càndida li aconsegueix introduir a dins d'aquesta antologia, on hi ha la vida catalana, la lletgera asturiana, la no sé què, o sigui, una sèrie d'estereotips molt clàssic, introdueix dos narracions brutals. Una és l'espiritista arribat a la soràmbula. Dius, què? Clar, qui és una dona sonàmbula i qui és una dona espiritista? Per mi és brutal que la Càndida faci això, perquè la Càndida, després de casar-se amb un espiritista també de Tarragona, marxarà a Saragossa i crearà també escoles racionalistes per nenes. O sigui, és brutal com totes elles són dones que escriuen, que han après a escriure perquè segurament van tenir la majoria una, diguem-ne, una família republicana que les va permetre, si més no, aprendre a escriure, que no anar a classe, sinó tenir algun institutriu a casa o algú, les hi va facilitar l'accés a biblioteques familiars importants i, a més, elles van decidir escriure
i ser pedagogues i obrir camins a altres dones. Per mi això és importantíssim. Hem de buscar aquestes dones pedagogues amb aquestes arrels familiars. En trobarem molt poques autodidactes, potser la Teresa Claramunt per mi és la més autodidacta, perquè aprendrà a les nits, però tot i que el pare de la Teresa Claramunt també és republicà. O sigui, per exemple, el cas d'Elisabel Vila, que és una dona preciosa, excepcional, mestra, que participa en els fets de la Bisbal, etcètera, etcètera, però que després es veurà forçada a marxar a l'exili i tornarà a França parlant francès, obrirà una acadèmia aquí a Barcelona que ensenyarà francès a les noies i acabarà sent espiritista, perquè, pobre, no té un cap, és morta, com totes, o sigui, perquè totes viuen del seu propi treball. Quan es fan grans, estan soles. He trobat un fenomen preciós de dones grans vivint amb mestres joves. Solidaritat de dones, sororitat, o sigui, això és preciós, però molt poques. Isabel Vila acabarà sola a Sabadell, barallada amb tothom, i acabarà dintre dels cercles protestantistes i espiritistes. La seva necrològica la farà un capellà protestant de Sabadell, dient aquesta la dona més anarquista que he vist mai. Però la pobra Isabel Vila, ostres, té una trajectòria duríssima. I sempre d'aprenentatge, de solitud. O sigui, la majoria, moltes perquè es queden viures amb nanos, com la Matilde Ras, aquestes, han de tirar els nanos endavant. És molt bonic perquè hi ha cròniques de la filla de la Matilde Ras i diu que treballen quasi amb un rotllo comunal. La mare, el fill i la filla, la mare els ensenya francès i tots tres fan traduccions a casa. O sigui que mares i mares, filles, nens, o sigui, intenten integrar per sobreviure, perquè no totes són riques. Potser l'única va ser la cultura de Cerdà, molt ben estudiada allà, o sigui, que en sabem algunes coses, però que també es va buscar la vida a Guissona, o sigui, perquè les dones ho tenien molt malament, a no ser que es casessin amb un home molt ric, o a no ser que ingressessin en un convent, que és la gran sortida que tenen moltes dones. Però fixeu-vos bé perquè això és important, o sigui, quines perspectives tenen. La majoria de dones que jo he estudiat, com que tenen la voluntat de ser solteres, de no sotmetre's a cap home, són rebutjades molt aviat de les famílies. Tant la, diguem-ne, l'Amàlia Domingo Soler, que serà budista tota la vida i editora, però la Lope de Ayala també, quan són una nosa per la família, les intenten posar, el que elles diuen, el monjío, les intenten posar en un convent i així es deslliuren de les nenes. Això també ho feien les famílies mallorquines per no repartir les herències, agafar les nenes i des dels 10 o 12 anys posar-les en un convent. És continu. O sigui, hi ha nenes que no sortiran mai en un convent. I aquestes també, a la que són una nosa. Inclús es queden viudes. La família intenta vendre els seus calés com a dones, els tiets, qui sigui, enredar-les i posar-les en un convent. I clar, què fan? Emigrar a les grans ciutats, buscar sororitat amb d'altres dones i intentar viure de ser professora, encara que sigui a casa seva. Que aquesta és una altra. La majoria de dones de les que parlo avui o que he investigat acostumen a obrir les escoles a casa seva. En una de les habitacions de casa seva posen escoles de nenes. Difícilment podran organitzar escoles. Algunes tindran títols d'institutrius, algunes de mestres de la normal, que se'ls foten bestieses. Moltes dones que poden arribar a estudiar per mestres, des de Madrid es neguen a examinar-les. Les fan esperar anys i anys per poder-los donar un títol de mestre. O sigui, és brutal les traves que se'ls van posant, les que fan medicina també, O sigui, les traves que se'ls van posant a les dones a nivell burocràtic, a nivell de fer-los el buit, de que no puguin avançar, o sigui, és brutal, Vull dir, les primeres metgesses catalanes, no passa això? O sigui, que els hi posen traves perquè no volen dones cultes, Aquesta serà una constant. Us llegiré un poema que a mi m'agrada molt, que la va fer una mèdium d'Igualada. Les mèdiums, ara en parlaré, això, molt divertides, llavors és una cosa molt típica que a vegades són dones que intenten compensar una mancança física amb el do que diuen de la mediunitat. O sigui, trobarem moltes mèdiums cegues, trobarem moltes mèdiums esgarrades, per exemple, el cas de la Maria Trulls Alguer, una mèdium d'Igualada, era una dona que havia d'anar en cadira de rodes.
com es paga aquesta cadira de rodes? A partir d'una, diguem-ne, d'un recull de diners, un crowdfunding, que diuen ara, de les seves amigues a través de les dominicades. Diuen, aquesta dona que escriu tan bé, que estimem tant, necessita algú per desplaçar-se i entre totes li compren, doncs, no, no una cadira, devia ser molt rudimentària, el 1880, algú per poder-la desplaçar. La Maria Trulls, que col·labora amb moltes de les revistes de l'època, escrivia, té dos llibres només excepcionals, diu Amalia, Ángeles, Belén, y a todas las que escribiendo la luz estáis difundiendo, aquest concepte de la llum, eh? La luz estáis difundiendo de las ciencias y del bien, grato es veros avanzar, dando ejemplo de energía a aquellos que en su apatía no se atreven a luchar. És brutal, perquè és una realitat total. L'Amàlia és aquesta dona cega, que havia sigut modista, que és editora, que viu a Gràcia i espiritista. Però l'Àngeles és una dona republicana, atea, que és l'Àngeles López de Ayala, que no té res a veure amb l'Amàlia, inclús es barallen, però ella les admira. I la Belén és la Belén Sàbrega, una altra dona materialista. Ella és republicana federal, després es torna anarquista. La Belén Sàrrega inaugura a Barcelona una revista preciosa que es diu, espera, la Libre, no sé què, ara us ho diré. És la primera, la Consciència Libre. O sigui, la idea de la Consciència Libre el fa la Belén Sàrrega i té la mala sort, comissona, de que aquella setmana, aquella pública, 1896, la Consciència Libre, esclata la bomba de canvis nous i ha de marxar corrent a València, queda desfeta l'editorial i la revista, però el número apareix perquè he trobat gent que elogia aquest número i a més veig qui participa, que són totes aquestes dones una mica que he investigat perquè he anat buscant una a una a tota la premsa qui podia ser. I ella explica el 1905 algo que a mi em va marcar molt quan feia aquest treball. Diu, somos lo que fuimos y más de lo que fuimos. Contadnos e investigad nuestros pensamientos reflejados en estas columnas. Ni una sola de nosotras abandonó su puesto, ni uno solo de los principios sustentados dejó de vivir en nuestros corazones. Mujeres, y como tales, víctimas de prejuicios e injusticias sociales, nos unimos un día para combatirlos levantando frente a la iglesia en que pululan las mujeres, convertidas en siervas, la enseñanza liberadora de la conciencia, que llama a nuestras hermanas a la cátedra de la razón y la conquista de la igualdad. A mi em sembla brutal, perquè diu, sobretot, a mi m'emociona quan diu, contàmics, explica el que hem fet. O sigui, aquesta voluntat de saber que de mares a filles i a netes anem recuperant una trajectòria de solidaritat. Després, el que és molt bonic és que elles no abandonen aquests llocs i diu, mujeres y como tales víctimas de prejuicios e injusticias. O sigui, tampoc hem avançat tant, eh? Diu, ens vam unir, etc, etc, i l'atac a l'Iglésia, que és el gran enemic d'aquestes dones. O sigui, jo, una mica, quan vaig decidir estudiar-les amb elles, va ser després d'una investigació, vaig estar molts anys, sobre la Setmana Tràgica. Jo havia llegit el llibre de la Joan Conner Lieberman, que explicava que la Setmana Tràgica, per primera vegada, apareixen moltes treballadores sexuals del Raval cremant iglesias, apareixen dones burgeses, i jo vaig dir, ostres, haig de buscar qui són. O sigui, no només una que li deien les 50 cèntims, que és el que valien els seus serveis, sinó dones riques que, diguem-ne, ho vaig buscar, que la Guàrdia Civil no s'atrevia a detenir-les perquè anaven vestides de blanc, anaven amb sombrelles i estaven cremant iglesias. Llavors em vaig donar compte que aquella revolució, durant molts anys, fins que va haver-hi una revisió historiogràfica patriarcal, es va dir la revolució de les mujeres. I dic, ostres, això és important, la revolució de les mujeres. O sigui que ens va crear l'atenció tantes dones al carrer. Però és que, a més, les dones van passar de ser l'àngel de l'hogar a ser les grans gorgones que estaven a les iglesias i les escoles on es negava el dret a les dones a estudiar. O sigui, elles, des de molt aviat, des de 1870, van percebre que la religió catòlica negava a la dona l'accés al coneixement.
I a partir d'aquí s'organitza, a partir dels anys 70 o 80 del segle XIX, i s'organitzen com a grups de dones, ho intenten, no sempre aconsegueixen, i s'organitzen sobretot per això, obrir escoles a casa seva. Quin projecte pedagògic tenien? Un projecte superobert. Vull dir perquè, veritablement, el gran problema de totes aquestes dones i dels racionalistes del segle XIX és que el monopoli de l'edició de llibres de text el té l'Església. Tots els llibres de text els publicava l'Església amb la llicència eclesiàstica, eren els llibres que havien passat per l'índex, o sigui, no eren llibres prohibits, i a més tots parlaven de la Gènesi, de Daniela, etc. Llavors ells necessiten materials nous per a aquestes escoles. Per això que la Matilde Ras fa Conxa, història d'una lliure pensadora, per si aquest llibre pot servir a altres dones, una funció didàctica brutal. O sigui, també aquests escrits de la Càndida, no? De com és la mujer espiritista, que toma el conocimiento, que lee, que és buena, etc. etc. O sigui que totes elles, quan escriuen, tenen una voluntat didàctica importantíssima. I a més, o sigui, per exemple, a López de Ayala el que farà seran molts contes que il·lustraran el mètode del Ferrer Guàrdia, que es deia l'Espanyol Pràctic, doncs ella escriu contes republicans pel Ferrer Guàrdia, perquè el que volen és tenir difusió, aquestes dones. I clar, una mica tots aquests escrits han passat, bueno, com si fossin una literatura de segona, no han merescut mai l'interès dels homes, per això mateix que totes les dones que escriuen als anys 30 ja, el que seria la novel·la ideal o totes aquestes novel·les anarquistes que diuen que això és una literatura també com la de Corintellado, que és una manera d'especiar literatura feta per dones i adreçada a les dones. No? Com us dic, aquesta idea de sororitat farà que totes aquestes dones obrin escoles, que siguin escoles una mica diferents, i que aviat es vegi la necessitat de crear llibres de text per a aquestes escoles, però que siguin alternatius a allò que s'està venent. El primer que intenta crear llibres de text per a aquestes escoles és un ex-escolapi, que és en Gavarró, que s'enamora d'una dona, i clar, abandona, diguem-ne, el que era la missió religiosa que s'havia encomanat, no? Aquesta obra aquí darrere mateix, el carrer de l'Infern, el carrer Petritxol, una llibreria a l'Aica, de Clerical, i comença a produir uns llibres per ús d'una de les primeres organitzacions que es crearan, que és la Unió de Libre Pensador, és anticlerical, és o alguna cosa així. Ell intentarà coordinar tot això, però veritablement era un antic capellà. Llavors ell és molt autoritari i aviat comença a sortir gent dissident. Però el que és important és veure com sempre al seu costat hi haurà aquesta dona espiritista que era l'Amàlia Domingo Soler. Amàlia Domingo Soler arriba superempobrida a Barcelona, era una dona de classe mitja andalusa que té la desgràcia, bueno, el seu pare o mor molt aviat o les abandona ella la mare intenta que ella escrigui, però s'ha de guanyar la vida cosint i aviat li comença a fallar la vista, perquè clar, pobretes, vull dir, no hi havia llum elèctrica, gasten moltíssim la vista i es veurà abocada a emigrar a Madrid després de passar un temps a Canàries, de que la família el vulgui tancar en un convent, de que li prenen absolutament tot, de que se li venen a la biblioteca perquè ella ja no té ni cinc, i acabarà a Madrid demanant caritat, dormint en una casa que li deixen uns pintors, en un taller de pintura, dormirà amb altres dones, això és important, o sigui, dones que viuen molt malament a Madrid, això ho explica ella a les seves memòries, acabarà que li fan caritat als cercles protestants, i llavors és quan ella comença a indagar i apartar-se de la religió catòlica, perquè ella era, com totes, educada amb el catolicisme més brutal, no? I acabarà, a la fi, gràcies a un metge homeòpata, que això també l'homeopatia apareix amb tota aquesta gent, gràcies a un metge homeòpata acabarà coneixent l'espiritisme. És un doctor català, és el doctor Isern, que sempre està mal escrit perquè és Isern, el seu cognom. Aquest home és un dels, l'he buscat a les revistes homeopàtiques, és un dels primers homeòpates de l'estat espanyol, i ella hi accedeix no perquè ho pugui pagar, sinó com tots els homeòpates de l'època tenen una consulta gratuïta per pobres un dia a la setmana.
I era tan bonifàcil que ell també donava les pindoletes, aquestes racions homeopàtiques. Ells el que volen fer també és que apareix un moviment important de reacció contra la medicina alopàtica tradicional, perquè en aquells anys és una medicina que ataca molt el cos, o sigui, ataca el cos perquè és la medicina dels militars, no? D'aquest, se't cangrega el braç i te'l talla, no? Tal, o sigui, molt bèstia, que és una medicina molt agressiva. La gent més crida al metge quan s'ha de morir és molt agressiva i llavors apareix l'homeopatia, que és una medicina més racional, més vinculada a la natura, i aquests homeòpates és important perquè els trobarem sempre barrejats amb tota aquesta dissidència a l'entorn del lliure pensament. Apareixeran els homeòpates, que és de Heidelman, que és un... Perquè vaig mirar una revista que deia Anales de la Heidelmania o no sé què, per buscar tots aquests, clar. A veure, qui era aquest doctor Isern? Perquè, per exemple, hi ha gent que no diuen que és homeòpata i diuen que és oculista. No, l'Isern el que li recomana a l'Amàlia Domingo Soler és que deixi descansar la vista, li recomana que prengui banys de sol i de mar, suposo, per contra el raquitisme que té també, perquè va molt menjada, però ell li deixa una sèrie de revistes espiritistes que l'Amàlia, no sé, clar, ella descobreix això i s'ofereix, com que sap escriure, com a redactora de poemes per a revistes espiritistes, a canvi d'uns segells, i comença a tenir els seus primers ingressos. O sigui que també és una història aquesta d'empoderament femení i de buscar-se una mica la vida. Aquí què puc fer? Puc escriure per aquesta gent. La Mària comença a escriure doncs, a la Revelació d'Alicante, que és una revista espiritista. Aviat els espiritistes d'Alacant i de Múrcia la conviden a casa seva, llavors ella en refà una miqueta, i quan ja està una mica a Madrid, que torna a Madrid, que està una mica rafateta, li ve una proposta de dos senyors que arriben des de Barcelona, van a Madrid i li diuen, un noi jovenet i un senyor, si vol vindre a viure a Gràcia, que hi ha un mèdium senador, que es diu Lluís Llach, que no té res a veure amb Lluís Llach, que viu allà a la plaça de Gràcia del carrer del Canó, i li diuen, mira, si vols venir a Gràcia, tu no t'has de preocupar per menjar, perquè viuràs a una habitació de casa nostra, i tu l'únic que has de fer és seguir escrivint poemes per una revista espiritista. I li proposa, i clar, ella ho accepta. I és així com ens trobem l'Amàlia, ja bastant gran, que ve a viure a Gràcia. Però llavors, quan arriba a Gràcia, i això és molt bonic, hi ha un editor espiritista, que és en Joan Torrents, que és del Poble Nou. Poble Nou també era, encara, Poble Nou no estava anexionat a Barcelona, hi ha un grup importantíssim que es diu Fraternitat Cristiana Espiritista Poble Nou, i l'editor Joan Torrents li diu, escolta, Amàlia, i per què no fas una revista de dones i per dones? I l'Amàlia diu, què dius? Diu, sí. Diu, mira, agafa la Càndida Santa, aquesta que us he explicat, agafa la Matilde Fernández de Ras, unes quantes amigues teves, i totes sabeu escriure, feu una revista de dones i per dones. I això és brutal, perquè aquesta revista dura més de 20 anys. Quan s'ha vist una revista feta de dones i per dones per subscripció que duri més de 20 anys, llavors, ara us pot semblar un tostonarro des del segle XXI, però per mi és emocionant, perquè parla de dones abusades, parla de minyones, parla de dones molt pobres. Està fent descripcions veritables del que és la vida d'una dona al segle XIX. I és brutal, perquè per mi és important perquè són testimonis de dones, però és que a més, aquesta revista aviat traspassa el que seria l'Atlàntic i acaben escrivint dones negres, que era increïble que una dona pogués escriure aquells anys. Perquè moltes són dones mulates, com la Simplicia Costum de Ramó, i d'altres dones que a més són antiesclavistes, perquè algunes són criolles, algunes són les dones de catalans que han emigrat allà, i clar, veus que a través d'aquesta revista que s'editava a Gràcia, que feia aquesta dona, ens estan escrivint dones de les Antilles, de Matanzas, de Cuba, etc. I t'estan explicant que tenen els mateixos problemes que les dones de Barcelona. I per mi és important perquè tot això són escriptures femenines, poemes... I clar, això és important. Què passarà amb el nucli organitzat a l'entorn de la Luz del Porvenir, que és la gran revista de l'Amàlia i que està quasi tota penjada d'internet, si la voleu consultar, Hemeroteca Digital, sí, la Hemeroteca Nacional l'ha digitalitzat, falten anys, però és important, El bo és que quan ella la publica, en seguida li prohibeixen la revista. L'Iglésia
Mi em vaig fer un article de la Càndida que és sobre el món del treball. I llavors ella li canvia el nom i li foten el Eco de la Verdad, fins que s'acaba la suspensió governativa. I elles segueixen escrivint, parlen de l'espiritisme, però sobretot parlen de la capacitació de les dones. La majoria de dones que s'arrepleguen a l'entorn d'aquesta revista, que quasi totes són espiritistes, però no totes, perquè també escriuran les materialistes, no? Doncs comencen a pensar que poden avançar una mica i comencen a crear escoles. O sigui, la Càndida es casa i crearà una escola a Saragossa. Al costat de l'Amàlia, la seva gran amiga, és la Dolores Cea. Dolores Cea és una de les grans mestres de Gràcia. El seu fill serà el José Torrubia Cea, que acabarà el PSUC i portar a l'Hospital de Toulouse. La Rosa Toran ha fet un llibre magnífic sobre el CEA i clar, la més sorpresa és que, bueno, t'ho volia fer, que em truca un dia i em diu, escolta, tu has investigat la mare d'aquest i costa, som, diguis que va aquí. Perquè clar, jo el veia amb ell tocant el piano a les festetes d'aquesta societat espiritista, perquè en seguida fan aquestes dones que fan? Fan teatre, organitzen corals. La Dolores obre una acadèmia a casa seva, perquè té un marit represaliat per Rivera Lotel. Llavors, què fan? Obrir una escola. Com es dirà l'escola? Aquí hi ha per veure que clarament són espiritistes. Escuela Flammarion. Flammarion és el gran amic de Kardec, que és espiritista. Una altra manera de saber que una escola és espiritista. Escuela Victor Hugo. Victor Hugo és un gran espiritista, perquè se li mor un fill o una filla molt jove i quan ell està exiliat a l'illa de Jersey apareix una mèdium i ell pensa que pot parlar amb el fill o la filla morta i es converteix en l'espiritisme. Però clar, a partir, és que són moltes coses, a partir de la conversió a l'espiritisme de Victor Hugo, que hi ha moltes escoles aquí a Barcelona que es diuen Victor Hugo emprèn la gran campanya en contra de la pena de mort. Perquè, segons els espiritistes, com que tu et reencarnes, en properes reencarnacions tu aniràs aprenent i no seràs tan dolent. Llavors, com vols condemnar algú a mort si pots recomençar i aprendre? A partir d'aquí, la majoria d'espiritistes es declararan en contra de la pena de mort, que això és molt important, perquè això era, en aquella època, impensable. I, a més, la majoria seran també, el que ara es diu, animalistes. O sigui, molts es faran vegetarians, per respecte als animals, es faran, per exemple, un d'ells, el Murillo, que la seva dona també és mèdium, doncs el Murillo serà un dels organitzadors a Barcelona de la primera associació de defensa d'animals i plantes. O sigui que serien també els primers ecologistes. I tota aquesta dissidència, o sigui, s'articula a l'entorn de moltes dones. O sigui, per això, per mi és important, perquè clar, els vaig buscar amb ells, perquè el Murillo escriu moltíssim, és un furierista, seguidor de Furier, li fot uns plagis al pobre Furier brutal, li firma com si ho fes ell, però clar, jo vaig pensar, qui és la dona? I clar, em trobo que la seva dona és una dona que es deia Matilde Gainza, que aquesta dona també escriu un llibre mediúnicament, però aquesta és més divertida. Perquè escriu un llibre on t'apareix Los Serrallos de Granada, Los Odalisques, aquí ja és una novel·la de fantasia, que la senyora s'ho passa bomba, pobreta. I clar, dius, fins a quin moment és inspiració mediúmnica, fins a quin moment és inspiració real, a mi m'importa si se'ls hi apareixien o no els espectres i tot això, si no, a mi el que importa és saber veritablement aquestes dones què sentien i com van oposant una nova religió a la religió catòlica. Si els catòlics eren capaços d'imaginar que existien els dimonis, els àngels, etc., doncs aquests imaginaven o pensaven que qui tenien són allò que deien els romans els lares familiares, perquè realment en qui entren en contacte els espiritistes d'aquesta època és amb els fills que han mort a Filipines o les guerres de Cuba, entren en contacte amb els seus avantpassats immediats. I el gran fenomen és que per primera vegada els intermediaris entre aquest món i l'altre món tornen a ser les dones, com les pitonisses de les primeres edats de la humanitat. O sigui, les grans mèdiums són les dones. Li prenen el lloc al sacerdot catòlic i són elles
el centre i el contacte i el peu entre aquest món i l'altre món. Això és brutal. Perquè això, per això l'Iglesia es posa com una moto, la Màlia, el Domingo Sol, tindrà quatre grans baralles, totes publicades, amb els rectors i els representants de l'Iglesia a Barcelona. Quan un rector o un arxipreste d'aquests es digna a parlar amb una dona públicament? Quan hi ha una baralla entre una modista cega de 60 anys i un home? Però clar, les veuen com un perill, intenten acabar amb elles. Ella tindrà una gran polèmica amb el rector de Santa Anna, que a més devia ser el gran amic de l'Olor Mesó, perquè també és la mateixa època. Té una baralla amb el rector de Santa Anna, amb el pare Pita, que era un transigent de cuidado, i tot això, clar, que ho publica, els espiritistes, ha estat publicat. Jo us ho dic de veritat, jo aquí he llegit molta cosa dels anarquistes. Els llibres més anticlericals són els de la Màlia. O sigui, és al·lucinant com denuncia tot el poder de l'Iglésia, tot això, no? I clar, aquestes dones, què passa i què tenen en comú amb tots aquests que volen els cementiris? Que són excomunicats de l'Iglésia, o sigui, l'excomunió és l'ordre del dia. És d'estar mirant, veure la premsa, perquè hi ha una revista dels espiritistes de Lleida, que diuen, a nosaltres ja ens han excomunicat dues vegades, però nosaltres més. O sigui, hi ha com una competició, qui els excomunica més, perquè ja se n'enriuen del poder de l'Iglésia. Però clar, això que us pot semblar una broma, les dones les estigmatitza. O sigui, moltes dones que han de marxar del seu poble perquè no s'han casat, perquè han estat excomulgades, i on aniran? A Madrid, a Barcelona, a Sevilla, a les grans ciutats on l'anonimat és més fort. Però és important. I a més, bueno, l'Isabel Vila, o sigui, l'Isabel Vila, quan, en vés de tornar a l'Empordà, que està superestigmatitzada, quan torna de França, que ha patit un exili, vindrà a Barcelona. Per què? Perquè a la gran ciutat és més fàcil de trobar grups de solidaritat a dintre de les grans ciutats. Però com us dic, el que és important és molt bonic veure com totes obren escoles, el que deia ara també, obrirà escola al carrer Torrijos, a més les escoles estan super a vora, i quan dic obren escoles, no són escoles de nens i nenes, sinó escoles de noies. No se'ls permet barrejar nens i nenes, ni el Ferrer i Guàrdia, que el Ferrer i Guàrdia arribarà molt després de tot aquest esforç. O sigui, Ferrer i Guàrdia arribarà a principis de segle, però és que aquestes dones van obrir escoles en 1880. És importantíssim, perquè hi ha tota una línia no estudiada i que ens costa molt de trobar d'un esforç brutal de dones per ensenyar a dones. La primera escola que s'organitza a Barcelona, que en sabem, és la Teresa Fabra, una dona que obre una escola per noies, sobretot al Raval, el 1875. Teresa Fabra haurà de marxar a l'Argentina després de la bomba del 96. Ella i el seu marit. Per què? Pues perquè són racionalistes. L'Iglésia els excomulga a tots. Tots aquests que no ensenyen a Adam i Eva, malament. Vull dir, és brutal perquè els persegueixen. O sigui, ells no és que Ferrer i Guàrdia sigui un pioner del mati. No, Ferrer i Guàrdia és el final d'aquesta cadena. O sigui, la mort física de Ferrer i Guàrdia és l'intent d'acabar amb tota aquesta tradició tan petita de gent que obre a tot Barcelona i tota la perifèria de Barcelona punts de dissidència, a partir de l'escola, a partir dels ateneus, les cooperatives, etc. Però és que, clar, no és només a Barcelona. A Sallent hi ha un mestre, que és el de Montenegro, que pobret també se li ha recultat el cantó de Cartagena, cantonalista. Aquest ambient a Sabadell, està amb los desheredados de Sabadell, que és on hi ha la Teresa Claramunt, i després l'ambient a Sallent. I a Sallent el tio aconsegueix crear un cementiri civil. I té una escola a Sallent. Aquest pobre sí que l'anaven a buscar, el de Montenegro. Té un llibre preciós que es diu El botó de fuego. És un tostó, perquè fa totes les èpoques de la humanitat, un pleistoceno, no sé què, tot en vers, perquè els nens ho puguin aprendre en vers. És brutal, vull dir, perquè els anarquistes li redites durant la Guerra Civil, però clar, ells estan també buscant mètodes didàctics. O el Barno Rossell, que és un d'aquests mestres formats en Ferrer i Guàrdia, però en què la dona és també superinvisibilitzada, formada per Ferrer i Guàrdia, aquest el que farà també és teatre per nens. Que tinc ganes de llegir a veure què fa ell quan fa teatre per nens. O sigui, tots intenten trobar nous models pedagògics, tenen en comú, tant elles com ells, el model francès d'una escola laica, pública,
gratuïta. Ells cobren molt poc perquè el seu públic veritablement són pobres, o sigui, totes les, aquestes escoles de Gràcia, qui acudeix a les escoles dels lliures pensadors de Gràcia? Els pobres, els treballadors i les treballadores de fàbrica, els que poden anar. A vegades moltes d'elles fan classe al matí per pàrvuls, o sigui que tenen nens, i a la tarda per obreres. I no és estrany, moltes escoles veuen-les obertes el diumenge. Per què? Perquè és l'únic dia, gràcies a l'Eglésia, en 1906, que deixen que els obrers facin el descans dominical. És una de les poques coses que aconsegueix l'Eglésia, el descans dominical, perquè la gent vagi a missa. Perquè és que la gent treballava cada dia de la setmana, quan fan anar els vapors a l'electricitat. La fàbrica no pot parar mai. Llavors trobarem moltes escoles que funcionaran el diumenge. I com us dic, al costat de les escoles es creen petits grups de teatre, orfeons, gent que canta. És molt bonic veure com la Lope de Ayala estafa balls perquè puguin ballar, nenes, nens, o sigui, la idea de la música. Com que són terriblement solidaris, sempre van amb l'Amàlia Domingo Soler, una orquestra de cecs del barri de Gràcia, sempre estan amenitzant aquesta orquestra de cecs perquè són extremadament solidaris entre ells. I els únics que poden publicar a la revista de l'Amàlia, els únics homes que poden publicar algun article són o els desertors de guerra o els homes que estan a les presons. O sigui, imagineu-vos, perquè ella té clar que bueno, són antimilitaristes totes, són antiesclavistes, que faran grans campanyes, no s'explica mai la Belén Sàrrega, pobreta, quan fuig d'aquí per la bomba de Can Bisnous perquè té por de que la detinguin, perquè arrel de la bomba entren a l'autònoma de dones, els hi saquegen tot, la policia, o sigui que els hi agafen les fitxes d'elles, etc etc. La Belén se'n va a València i a València la detenen. Per què? Perquè s'encadena amb 5 dones més per impedir l'embarcament de soldats a Cuba. Això no s'explica mai, és brutal. Que una dona sigui antimilitarista, anticolonial, que ara està de moda, dius, ostres, la Belén s'encadena. I l'any 9, la gran protagonista serà Ángeles López de Ayala, les seves amigues de la progressiva femenina, les Damas Rojas, que impedeixen, intenten impedir, l'embarcament de soldats a Marroc, que és el gran desencadenant de la Setmana Tràgica. Dos dies abans s'havia publicat, el dia 24, em sembla, a la premsa, un poema de l'Àngeles López de Ayala que deia «Fue a la guerra, hijo mío, fue a la guerra y no volvió. Te envía la madre patria, no hijo, tu madre soy yo». I a l'Indomaria, les dones impedir, ostres, i això no s'explica mai. De veritat, o sigui, a mi m'indigna veure com aquestes dones no apareixen. Ni apareixen en la història de la pedagogia, quan tenen un altre dia que parlem del segle XX, us explicaré projectes reals d'escoles cooperatives a morts que creen aquestes dones. O sigui, és brutal que es plantegin coses a nivell europeu. Com us dic, agafen aquest model francès d'una escola lliure, que és el que intenta implementar en Ferrer i Guàrdia. Però clar, abans que Ferrer i Guàrdia hi ha tots aquests intents i tota aquesta labor de formigues, com aquesta pobra, la Teresa Fabra, que per què sabem d'ella? Doncs perquè la revista Bateo, que ho reivindica tots els anys de la República, a partir del 31-32, apareix una revista on una mica recupera aquests perfils. I no els recupera per filantropia, sinó per interès. Vull dir, quan, per exemple, quan apareix a la Teo, a mi no m'agrada el perfil que recuperen de la Lope de Ayala o de la Teresa, perquè una mica són dones que estan al seu servei i és un llenguatge molt patriarcal. I els hi va molt poc favor amb elles. També quan mor la Teresa Claramunt. La Teresa Claramunt mor el 31, jo vaig buscar les necrològiques i em vaig indignar, perquè a Solidaritat Obrera diu «Se nos ha muerto la abuelita». Sembla una abuelita d'aquestes de l'avi Crem. És una tia que ha estat a la presó, que ha estat empresonada amb els homes i ha sigut torturada al castell de Montjuïc amb els homes. I això ens ha mort la abuelita. Ens ha de sortir d'aquest seminarista, perquè segur que era un, perquè després ja no hi havia mai més, aquest tio parlant d'una dona a la que no coneix i disminuint-la, creant un concepte edatista, d'oi, una iaieta, ostres, una dona que ha creat
el primer sindicat de dones, que era l'Autònoma de Dones, i que aquella mateixa setmana, quan ella crea l'Autònoma de Dones, específic de dones i per dones, es crea el primer sindicat de sastres, el de sabateres, el de costureres i el d'oficis varis. Es creen aquests sindicats i després, clar, es desmantelen doncs, per la repressió del 36. Però clar, és la primera vegada que una dona veu que no faran res compartint espai amb els homes, i això és importantíssim. He recollit les reunions de l'Autònoma de Dones, la primera vegada que s'intenten reunir públicament no poden, perquè hi ha tants homes que volen anar allà a fer el xafarder, que no aconsegueixen fer silenci. I diuen que allò és un daltabaix, perquè ja se sap quan les dones, però hi ha tants homes desitjosos d'orientar a les dones, de dir-los el que han de fer, que no es poden reunir. I aconsegueixen reunir-se una setmana o dos després al Teatre Circ i llavors ja restringeixen l'entrada dels homes. Només deixen entrar algun periodista, que és de voler recollir la crònica, però clar, diuen, és que no farem res. I a més, els discursos d'elles són no volem representants homes, no volem que els homes ens dirigeixin perquè no expliquen el que volem. I a més diuen que els homes aquests són alliberats per elles. I elles volen ser les seves representants, quan la Claremont diu allò, jo sóc l'esclau, l'esclau sap molt bé del que està parlant, però els costarà molt tirar endavant, perquè els mateixos companys no volen que ella s'organitzi. I per mi el més bèstia és que bueno, es desmunta l'Autònoma de Dones per la repressió i llavors la López de Ayala intentarà crear, bueno, es desmunta la Consciència Lliure de la Belén Sarra, la pobreta que ha de marxar corrents i que havia vingut a Barcelona a buscar aquestes companyes i llavors, a finals del segle XIX, la López de Ayala, que és atea, lliurepensadora, maçona, que és una cosa comú a totes elles, organitzarà la progressiva femenina. I dintre de la progressiva apareixeran el que es diran les dames rojas i les dames anticlericales. Aquestes eren ja clau. Aquestes anaven a rebentar totes les professors dels catòlics. En dies de quaresma feia botifarres a la porta de l'Eglésia, parlant que hi havia l'altre. Els de l'Eglésia intentaven rebentar els mítings d'elles tocant les campanes. Comencen a fer pràctiques maçones, que són els sopars de promiscuació el Dijous Sant, que menjaven carn. Promiscuació només vol dir que hi ha homes i dones, eh? O sigui, no hi ha res més. Eh? O sigui, res a veure la nostra contracultura dels anys 70, no? Vull dir, aquests eren molt moderats, però, ostres, s'ho posen. I com us dic, tots tenen en comú l'ajut de la maçoneria. Per què? Perquè són societats secretes, importants, a vegades financiades, per exemple, el Cercle de la Luz, el financia el senyor Arús, el de la biblioteca, perquè han fet diners a partir del comerç amb Amèrica, ell és un filàntrop, financia la Luz i una cosa molt bonica que es diu Societat Laica Gutenberg, el nom ja ho diu tot. Lligada a la Societat Laica Gutenberg he pogut visibilitzar una d'aquestes mestres, que és la Julia Aymar. Julia Aymar obre una escola per nenes al Raval i té la desgràcia de morir molt jove i clar, això fa que aparegui a la premsa perquè moltes no en sabem res perquè no moren o perquè no estan en un moment de llibertat com perquè la seva biografia surti a la premsa perquè a vegades hem d'aprofitar moments en què hi ha premsa i per exemple la Júlia Aymar és una tia preciosa que és mestra, és amiga íntima de la Claremont en aquells anys i a més ja intenten formar una cooperativa integral d'autoeducació, que això és important. Perquè clar, no només els hi falten els llibres, que ha fet aquest Olga Barró, sinó que els hi falten quaderns, els hi falten pupitres, els hi falten globus terràquis. És superdivertit perquè fruit d'aquest interès per anar a favor dels cementiris lliures, també creen empreses d'enterraments laics. I un dels símbols d'una que crea Sabadell, que era un lliurepensador superdivertit, substitueixen la creu que va sobre el cotxe de cavalls per una bola del món. Perquè cavalls són cosmopolites. Llavors han de substituir tots els símbols catòlics
per símbols, com l'estrella de cinc puntes, per exemple, ella ha fet el pòster que anuncia avui sobre aquesta manifestació d'elles, només falta la Lope de Aela, la Mali, que seria Morland, no? Però surten totes amb una manifestació a favor del lliure pensament. Porten estendards i l'estrella de cinc puntes. És un símbol maçònic, a dintre hi ha la genognosis del coneixement, però també és un símbol esperantista i és un símbol que vol dir els cinc continents, perquè són cinc puntes de cinc continents. Llavors l'estrella serà un dels grans símbols que faran servir. Vull dir, és molt important perquè es desenrotlla a dintre de les lògies maçòniques. Per exemple, el de Colema pertanyia a una lògia maçònica que es deia l'estrella polar. Vull dir, i també és maçona una dona que intenta crear per primera vegada una cooperativa de cosidores que és l'Isabel Fouart. L'Isabel Fouart és una dona italiana que ha vingut aquí, que ha estat iniciada en la maçoneria d'adopció en una de les lògies de Gràcia, perquè Gràcia era un centre superrevolucionari. Vull dir, hi ha tingut revoltes a Quintes, hi ha pocs anys, hi ha molta maçoneria a Gràcia, en 5 o 6 lògies. I la Fouart intenta obrir un lloc perquè les dones obreres no vagin a parar la prostitució, perquè l'única sortida de la dona obrera quan té fills i ja no té feina és pues anar a la prostitució. Llavors intenta crear una cooperativa de dones i intenta aconseguir per part d'algunes cases comercials que li facin encàrrecs. No sé si se't surt o no, perquè he trobat aquesta propaganda a les revistes maçòniques de l'època i l'he trobat també amb alguna altra. La Fouart també obrirà una escola, ella es guanya la vida, com que era italiana, fent traduccions i classes d'italià per noies. Ella està aquí i tot un plegat, igual que m'apareix, em desapareix, no sé què devia passar. No? Com us dic, a mi m'interessava molt el perfil de la Júlia Aymà, perquè és una de les primeres mestres del Raval, després d'una generació després de la Teresa Fabra, és una dona ja molt moderna, forma part d'aquesta societat laica Gutenberg que estava a la part alta de la ciutat, però cobra dues escoles, o sigui, obrirà aquesta del Raval i una altra al carrer Perill de Gràcia. I en tenim moltes més, eh? Però vull dir, per mi és important veure aquests models de dones i una mica com han de buscar aquestes noves pedagogies. Segueixen cosint, això és important, no estan... o sigui, el cosí i la dona va lligat sempre aquests anys. Jo també em vaig indignar una mica a veure quins eren els programes de les escoles nacionalistes dels anys 20 perquè les noies seguien cosint. Aquesta idea de la dona, la llar, el cuidar, les cures, aquesta posició sempre secundària de les dones, els metges i les infermeres, o el senyor que consulta la biblioteca i les bibliotecàries al seu servei, que ho posa en marxa l'Eugeni d'Ors. No? O sigui, aquesta posició secundària es va mantenir inclús quasi fins a la Guerra Civil. O sigui, per què? Perquè era el que s'esperava de les dones. Una mica heavy, però és així. O sigui, no ho poden separar, no ho poden veure o acabar de veure una dona intel·lectual sola. Se'ls hi fa moltíssima por. Vull dir, sempre intenten contenir les dones, no? Jo una mica ho deixaré aquí, ho podria parlar més, o sigui, intentar rescatar aquestes. I després d'aquesta generació de dones espiritistes, quasi totes tenen en comú l'espiritisme i algunes el materialisme, però com us dic, s'ajunten, vindrà una altra generació de dones que viuen aquí mateix, o sigui, ho tastem ara, aquesta zona, que són les dones teòsofes. La teosofia és com un millorament del que seria l'espiritisme. L'espiritisme era superhomogènic, no hi havia jerarquia dins de l'espiritisme. Una cosa que no us he dit és, us podeu preguntar, per què les dones van cap a l'espiritisme? Bueno, perquè les deixen parlar. O sigui, la Amàlia de Mossoler diu que la primera vegada que ella es va atrevir a prendre la paraula en públic va ser en l'enterrament d'un nen, que era el fill d'en Gavarró, d'aquest que posa en marxa la Llibreria Laica i Anticlerical, que són molt amics, perquè ella era incapaç de parlar en públic perquè les dones no podien prendre la paraula en públic. Això ens sembla una tonteria ara, però és brutal. O sigui, perquè ella parla en públic i al cap de 4 o 5 anys està parlant en públic en mítings obrers que organitzen aquests de la Tramuntana. Gran diferència entre Barcelona i Madrid. A Barcelona les dones parlen en públic des dels anys 80.
O sigui, quan s'organitzen mítings obrers, a les dones no els deixen entrar, només van els homes. Teresa Claramunt és detinguda a l'entrada del Teatre Circ, no, el Teatre Calvo Vico, perquè vol entrar i diuen que només poden entrar els homes, i llavors hi ha un cacau perquè la detenen amb ella, el Burri, que era el seu marit de l'època, i diuen que porten artefactes incendiaris, que porten comptes molotov i mentida, us ho va inventar la policia, però els detenen i els hi fan un consell de guerra. Per què ella volia entrar al teatre? I al cap de poques anys la trobarem a dalt de la tribuna. Per què? Perquè tot aquest grup de lliurepensadors i coses rares han sigut capaços de llogar teatres i de fer sortir les dones a l'escenari. Per exemple, hi ha una controvèrsia, que en diu una època, i apareix la Lope de Ayala defensant perquè ella és materialista i apareix l'Amàlia defensant perquè ella és espiritista, i això ho fan davant del públic, perquè així la gent pugui tenir el propi criteri, no? I a mi em sembla molt important, perquè és una palestra pública on les dones parlen i són escoltades. I a més hi ha tota la crònica, a la tramuntana, diuen, home, doncs han parlat molt més bé que molts senyors, que diuen el Llunes, el Llunes era un catxondo, però era un gran defensor de les dones. Per mi és un dels tios més progressistes, ell, Cristòfol Lindran, que era un home de Reus, que va ser dels radicals després. Hi ha un dels primers psicòlegs, que és el Santiago Valentí Camp. Tots aquests no els hi fan ni cas. Sabeu per què no els hi fan ni cas a la historiografia? Perquè molts formen part del Partit Radical. Llavors, el Partit Radical ha sigut el gran estigmatitzat de la historiografia catalana perquè els associaven a l'Arrux. L'Arrux no té res a veure amb tots aquests. Tots aquests són abans que l'Arrux. Que després alguns acaben al Partit Radical, sí. Però, cuidado, perquè l'Ajuntament de Barcelona va estar molts anys en mans dels radicals. Clar, vull dir, això vol dir que guanyaven les eleccions. És que hi ha una entrada a l'Enciclopèdia Catalana, que jo sé qui l'ha fet, perquè hi ha molt... I diu, estranyament, el Partit Radical guanya les eleccions. Estranyament no, és que la gent els va votar. Llavors, per què? Per què els estigmatitzeu? Perquè no són el prototip del que ara s'espera. Clar, i a més, el Partit Radical, en un moment determinat, li interessa posar en marxa o afavorir la Lope de Ayala, les dames rojas, les dames anticlericades, i de la mateixa manera que han estat al carrer, un any després són desmobilitzades per un derrux, perquè li toca un crostó i les dones se'n van. O sigui, les treuen dels seus locals, no els hi donen ajut i les dones s'han d'espavilar. I a més, quan la Lope de Ayala va a Madrid a defensar ja el 97, el que són el procés de revisió dels processos de Montjuïc, que és ella qui ha pres la campanya, això no és una cap llibre, doncs és l'Errux i el Salmerón que no la deixen parlar en públic. O sigui, ella va a Madrid a defensar que es faci una revisió sobre les tortures que ha fet la Teresa Claramunt i els seus companys, i com que és una dona no la deixen parlar i diuen que és que la defensen de que la gent la boixegi, o sigui, la boixé perquè és una dona. I clar, i els únics que es queixen són els de les dominicals, que diuen, senyores, no s'ha jovent, si això ha sigut ella que l'heu posat en marxa. Per què us beneficieu de lo que ella ha fet? I això és l'Errux, que s'ho ha aprofitat, o sigui, que a mi em sembla bé que es critiqui l'Errux, però que no es posi al mateix sac tota la gent que es va moure a l'entorn del que després seria el Partit Radical, perquè a vegades tot aquest republicanisme és el que fa empoderar moltes dones. I que elles no el podien votar, perquè no podien votar fins a la Segona República. Però clar, tot aquest substrat de barris, de teatres, tot això ho conformen les dones. O sigui, la CEA, la Lore CEA, serà la presidenta de la Unió de Librepensadores de San Gervasio. O sigui, que una dona tingui càrrec és important als anys 20. I a més una dona espiritista, o sigui, que a sobre, clar, i ara ens sembla que els espiritistes estaven grilladíssims. No, per mi em sembla que hi tocava molt, perquè era una manera d'oposar-se a l'Iglesia. I com us dic, després d'aquests espiritistes, que són molt primaris, que són molt divertits, apareixeran els teòsofs, que llavors ja és com més elitista, la teosofia. Però, clar, la teosofia, qui la crea? Dos dones, l'Annie Besant, la Madame Blavatsky, aquella famosa, que tothom abomina molt d'ella, i l'Annie Besant, que havia sigut una feminista partidària del control de natalitat, que havia estat detinguda moltes vegades a Anglaterra per lliure pensadora, partidària de l'emancipació sexual de les dones, i després es fa
independentista de la Índia i la directora del moviment teosòfic. I clar, a Catalunya tenim teòsofes, que són filles netes d'espiritistes, que són la Josefina, bueno, la Josefina Mainader, la seva mare, la Carmen Mateos, la Maria Solà, i aquestes naixeran a finals del segle XIX i avançaran cap al segle XX. I també tindran escoles, totes elles. O sigui, aquesta idea, la voluntat de transmetre coneixement és important. Però a més, els llibres de la, diguem, de la Mainader, totes van sobre el matriarcat, l'antic Egipte, les dones micèniques, la gran deessa, o sigui, és brutal. Tot aquest coneixement, escriu obres de teatre sobre, com se diu, sobre mitologia grega, molt en clau masònica, perquè segueixen totes sent masones, no? I clar, és increïble aquest bagatge i que no tinguem. O sigui que el fotut és que com a dones no puguem reprendre tot aquest bagatge. Naturalment, hi ha una part de repressió. Ángeles López de Ayala estarà 3 vegades a la presó. La Clara Brun també. O sigui que hi ha una part de repressió que les enganxa. O sigui, no és només que els imprimeixin les publicacions, que les multin, perquè tots els delictes de López de Ayala són d'impremta. Però la fan anar, on es diu en broma, a la torre del carrer Amàlia, que és la presó de dones. I a més, el que és més bonic és trobar narracions de la López de Ayala sobre la seva estada a la presó. És una dona empresonada que t'explica quina és la seva experiència de la presó. És brutal, perquè són escriptures femenines que hem perdut. O sigui, això seria una mostra. Jo ara callo, que ho he explicat, he saltat molt d'una cosa a una altra. Us deixo aquest llibre a la biblioteca que explica les que vivien al Raval, d'aquestes que us he dit, la Julia Aymar, la Tular, no? Explico l'experiment de la Belén Sàrrega, la Consciència Libre. Sobretot, a les notes veureu les fonts de Montuïtret per si algú li interessa aprofundir. Que dir, ai, això m'interessa. Explico lo dels enterros i tot això. O les... I sobretot intentar posar textos d'elles, perquè jo el que respecto molt és què deien elles. No el que jo interpreto que elles deien. Hi ha un poema preciós de l'Amàlia Domingo Soler, espiritista, dedicant a la Teresa Claramunt, dient que l'ha escoltat en un mític públic. Teresa, noche te oí, con placer te escuché, etc, etc. Clar, fixeu-vos aquesta solidaritat de dones que podrien ser enemigues per les maneres de pensar. Vull dir, si avui estés en les xarxes socials es matarien, no? I clar, com veuen claríssim que necessiten fer una franja de dones que es defensin les unes de les altres, perquè tenen enemics terribles com l'Església Catòlica, o la societat patriarcal, o l'exèrcit en aquells anys, no? I, bueno, és molt divertit, perquè he trobat, que és molt bonic, aquí no estan, els discursos de les mestres laiques. El discurs de presa de possessió d'una mestra laica amb alguna escola. O sigui, s'acaben trobant coses precioses. Hi ha aquest llibre us l'he portat i si el deixaré aquí per si voleu consultar. I vaig fer un que es diu Espiritistes i Lliurepensadores, que algunes el teniu, però que està a totes les biblioteques públiques. O sigui que, perquè jo sé que les biblioteques l'han comprat, o sigui que el podeu treure per préstec interbibliotecari. I hi ha un que apareixen totes, però que encara no, les havia anat estudiant tant, que és més coral, que és un llibre que vaig fer sobre la Setmana Tràgica. Que allà apareixen, i és molt divertit, perquè una de les coses que jo llibo a la Setmana Tràgica és tota l'afera de mossèn Cinto. Mossèn Cinto ha mort l'any 5, la Setmana Tràgica és l'any 9. L'enterrament de mossèn Cinto és la gran demostració de protesta del poble de Barcelona per tot el que li ha passat a mossèn Cinto. I 3 anys després la gent va cremar l'església. O sigui, perquè mossèn Cinto denuncia el bisbe de Barcelona, el de la Bossa, li diu, denuncia el marquès de Comillas, que és el que està embarcant els soldats per anar a defensar les seves propietats a l'Àfrica, la gent diu la guerra dels banquers. I clar, a més, el que no diuen també és que mossèn Cinto s'ha enamorat d'una dona espiritista, que és la Duran, amb uns anys que ell fa exorcismes, aquí mateix, al carrer Patritxol, vull dir. I clar, aquesta Barcelona és la que a mi m'agrada rescatar. O sigui, no té res d'estrany que uns convoquin els esperits i l'altre estigui fent exorcisme. Hi ha un món sobrenatural que ens toca
molt de prop al món, o sigui, quina és la diferència entre el món de fora i el món de dintre, ara no, perquè som descregudes totes, no? Però abans, aquesta línia tan fina entre el que era màgic i el que era real, vull dir, o aquest tall que volien sentir aquestes dones, que s'havien criat amb el catolicisme, que moltes havien sigut amb escoles catòliques, clar, és molt fàcil anar a una altra dimensió espiritual que sigui alliberadora per a les dones, com seria l'espiritisme o la teosofia. Perquè són veritablement estructures, diguem-ne, del sagrat, que no són repressives i opressores per a les dones. I això que us volia dir abans, per què les dones van a l'espiritisme? Perquè l'espiritisme diu que tu, quan et reencarnes, perquè és una doctrina reencarnació mixta, igual pots fer-ho amb home que amb dona. Doncs clar, tothom ha de ser escoltat. Perquè igual tu, en una vida anterior, eres una dona. La Gàtida, que és una comunicar, la Gàtida Sant, té un escrit preciós, aquí amb la Lut, que diu, homes, vigileu quines lleis feu, perquè no sigui que el dia de demà ho reencarneu amb dona i sabreu què més. Ostres, això és brutal. Perquè ella, clar, ja adverteix. O sigui, clar, el primer que volem sempre les dones és participar a la vida política, a part de la independència econòmica. I clar, qui fa les lleis eren ells. Llavors elles volen. I clar, és molt bonic perquè veritablement és molt homogènic. També és una cosa molt divertida, que és que molts espiritistes, el que no es volen reencarnar és amb negres. Amb uns progressistes. Clar, diuen, bueno, jo em dona, però amb negres no. Perquè seré un esclau. Clar. En canvi, elles no. Elles són antiesclavistes. Tenen aquesta correspondència amb les dones d'ultramar. Algunes dones d'ultramar seran terriblement empoderades, o sigui, és molt bèstia, la seva filla Armstrong de Namú. És fabulós veure que hi ha un altre univers, que sí, està, no, igual m'enrotllo molt, però que no ens l'han explicat. O sigui, que jo, si voleu, deixo aquí, si voleu, ho podem fer una mica de demà. Que no sé, adéu. Adéu. Posar una miqueta d'aigua a les olors perquè... Ah, bueno, sí, ja s'ho pararé per aquí. És així. Vale, vale. Bueno, ha estat genial, tu dos. Què us sembla, alguna pregunta?